Enrere! Enrere! Maca! Molt bé! Molt bé, aquesta petita. Quieta. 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 Molt bé. Molt bé, maca. Vaya reportatge que estic fent més guapo. I el Domènec, Denali? On està el Domènec? Busca Domènec. Aquí està el Domènec. Busca Domènec. Busca Domènec. Jo no soc Domènec. Unes orelletes més rosses que té. Maca! Fem un reportatge. Maca! Maca, xutxatx. Quieta. No, quieta. Denali, quieta. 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 Menja. Menja. Què? Menja. Molt bé. Molt bé. Ai, el pinxo. Seu. Amunt, Denali. Amunt. Molt bé. Molt bé. I l'os? Menja? Què és l'os? Enrere. Enrere. Anali, enrere. Deixa. Quieta. Deixa. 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 Deixa.
Deixa, petita. Quieta, quieta. Molt bé. Enrere. Molt bé. Xiet, no. Quieta, quieta.